Aquesta és la disculpa de Fina Santiago, consellera de Més per Mallorca, i és el seu darrer missatge de Facebook per les contractacions a l'antic coordinador de campanya de la formació política. Admet que el seu partit s'ha equivocat i en demana disculpes. Diu que amb la dimissió de Ruth Mateu i l'expulsió de Jaume Grau de Més admeten un error polític. Els partits que donen suport al govern mantenen contactes telefònics per resoldre la crisi. El futur de la Conselleria de Transparència és incert. Després de la dimissió de la consellera Ruth Mateu, l'oposició demana que s'elimini. Davant la crisi oberta arran de les contractacions de Jaume Grau, el PSIP garanteix la vigència dels acords pel canvi. Els partits que sustenten el govern confien en el suport de Més per Menorca, tot i haver sortit de l'executiu. El PSIP nega inestabilitat dins el govern i garanteix la vigència dels acords pel canvi. Tothom ens varen presentar amb un programa electoral i amb unes polítiques que després varen plasmar amb un acord, amb un document, que anomenem els acords pel canvi, i aquests acords tenen plena vigència. Pel que fa al futur de la Conselleria de Transparència, podria estar dirigida per un independent, mentre que Podem en defensa la continuïtat. Debe seguir existiendo. Y debe seguir existiendo, además, con refuerzos importantes. Des de Més per Mallorca creuen que la dimissió de Ruth Mateu és una decisió correcta, tot i ser precipitada. Els titulars dels diaris m'ho fan fer via i a vegades prendre decisions en calent. I jo entenc que s'ha pres la decisió que era correcta. Podem espera escoltar la compareixença de Barceló davant el Parlament abans de saber si en demana la dimissió. Como todavía ni hemos podido ver los contratos ni hemos podido escuchar al vicepresidente Barceló, todavía no podemos adelantarnos hasta qué punto consideramos que tendría que poner su cargo a disposición. I si demana la dimissió del vicepresident Vidal Barceló i del conseller d'Agricultura, Vicenç Vidal, són el Partit Popular i Ciutadans que parlen de trama del govern. Els populars i el PI demanen també que s'elimini la Conselleria de Transparència i que n'assumeixi les funcions la Conselleria de Presidència. El Partit Popular demana al govern que publiqui a la pàgina web els estudis contractats a les empreses de Jaume Grau. A més, també ha sol·licitat les factures dels contractes menors de totes les conselleries per estudiar-les. No poden seguir ni un minut més Vidal Barceló i Vicenç Vidal com a consellers. Ni un minut més. Si Francina Armengol vol mantenir algun tipus de credibilitat, els ha de dir, els ha de cessar immediatament. El síndrome Bauçà s'està apoderant del govern balear. I quin és el síndrome Bauçà? És la desconnexió social. La desconnexió social. Estem discutint temes de partit.